Educació ha ignorat les peticions de l'Ajuntament de Terrassa i ha suprimit l'ensenyament de català a l'Escola Oficial d'Idiomes de la ciutat. Els alumnes que vulguin continuar aquest ensenyament s'hauran de desplaçar a l'Escola de Sabadell, on s'han concentrat els professors de l'assignatura. Això també passa amb els cursos de català que es feien a l'Hospitalet de Llobregat i Santa Coloma de Gramenet, que també s'han anul·lat. A Terrassa hauran de canviar els rètols de l'Escola Oficial d'Idiomes. La Generalitat ha decidit que aquest any no hi hagi oferta de cursos de català. Considera que la poca demanda que hi ha i les exigències de la normativa europea aconsellen concentrar l'oferta a l'Escola de Sabadell. És simplement no eliminar, sinó racionalitzar i adequar-se als nous marc europeu d'equivalències de títols que ofereixen les escoles oficials d'idiomes. És aquesta simplement la raó. En canvi, l'Ajuntament de Terrassa afirma que no dona l'abast a satisfer la demanda per estudiar català. Per unanimitat del ple reclama que l'Escola Oficial d'Idiomes recuperi les classes de català. Terrassa és una ciutat que té molta immigració, que ha rebut molta immigració i que ja en tenia, i aleshores els estudis de català sempre són insuficients. Si és per acostar, per racionalitzar, com ens diuen, els recursos que tenen, doncs bé, tan important és Terrassa com Sabadell, i en cas en nombre d'habitants doncs encara en tenim més a Terrassa que a Sabadell. La solució ideal hauria estat de conservar aquesta oferta aquí a Terrassa, però això suposava ampliar la plantilla del professorat i els recursos, uns recursos dels que lamentablement, tenint en compte la situació econòmica actual, no en disposem. A més de Terrassa, la Generalitat també ha suprimit l'oferta de català a les escoles oficials d'idiomes de Santa Coloma de Gramenet i l'Hospitalet.